Des del primer moment que quan em van venir aquí a la Casa d'Esports per presentar aquesta nova edició, no, la 19a, que la poguéssim fer a Vic, doncs des del primer moment vam obrir les portes. Jo crec que va molt alineat amb la política de ciutat, per tant, tot el que sigui promoció de l'esport i, com no pot ser d'una altra manera, promoció de l'esport per tothom. Amb la vessant de la diversitat funcional, crec que la societat hem de fer aquest pas endavant i també el Club d'Atletisme ha fet un pas endavant, no? En temes de promoció de l'esport, de l'atletisme, sobretot també amb resultats, també en la vessant femenina i, per tant, jo crec que tot va molt unit amb aquesta activitat. Normalment l'Ajuntament de Vic intentem posar moltes facilitats perquè els esdeveniments importants, tant siguin territorials de Barcelona, tant siguin a nivell local com siguin a nivell de país, Vic creiem que hi ha de ser perquè és una de les places importants a nivell català, que volem promocionar l'esport amb aquesta nova visió de l'esport per tothom. Per nosaltres la diferència que hi ha entre un campionat i el nostre és que tota la gent que jo invito a que Vic ens aculli i que vingui a veure'ns, doncs veurem una diferència en els podis. Nosaltres no tenim un podi normal, tenim un podi de 8. Per què? Doncs perquè reconeixem l'esforç que tothom ha fet. Però llavors tots els altres tindran una medalla de reconeixement amb l'esport.